Els masos, 30 hectàrees de terrenys agrícoles i el camí ral que els travessa són dels pocs llocs d'aquest espai del curs mitjà de la Tordera on hi ha vida rural. Entre els massissos del Montseny i el Montnegre s'estén un corredor atapeït de vies de comunicació i polígons industrials. El Pla de les Ferreries i la seva activitat rural pot quedar també esborrada. Des del 1997, el Pla d'Ordenació Urbanística de Sant Celoni cataloga el sòl d'urbanitzable industrial. Una recollida de firmes i la sensibilització popular van aconseguir en el mandat passat la suspensió temporal i ho van deixar pendent d'estudi. Ara el grup de Convergència i Unió, majoritari a l'equip de govern, es decanta per una solució intermèdia. L'altre soci, la CUP, vol recuperar l'espai. Si exclusivament depengués de nosaltres, segurament el que intentaríem és arribar a un acord amb la propietat per tal de poder alliberar una part important de tot el que és la ferreria i que fàcilment podríem estar parlant d'un 70-75%. L'administració té el ius variandi, que es diu la capacitat de variar. Entenem que l'administració ha de preservar sempre els interessos generals i mai poden quedar a remolc d'interessos o d'expectatives urbanístiques de determinats promotors. A més de salvar l'espai, proposen un projecte per la preservació i la restauració del curs mitjà de la Tordera amb la creació d'un parc fluvial, històric i paisatgístic. Els camps, l'antic hostal de la Ferreria, situat al peu del camí ral, o el mas de la Verneda, componen l'espai que es vol salvar. Molt a prop d'aquí, la recuperació dels aiguamolls de les Llobateres, que havien estat malmesos per l'explotació d'una sorrera, simbolitza un altre dels espais recuperats a l'entorn de la Tordera.